moltes gràcies. De quan és el cànon que estan pagant actualment per la residència d'Iniciativa i si saben vostès que l'Ajuntament d'Iniciativa actualment està revisant aquest contracte. Tampoc m'ha contestat vostè sobre la persona de contacte entre vostè i el senyor Rus, la persona que ofereix entrar a la seva empresa i la que li ofereix la reparcel·lació d'aquesta parcel·la pública, i ja que vostè no estava en aquests moments, és de suposar que aquesta persona era Carles Turró, president executiu en aquell moment. Sí que m'agradaria que me contestara això. Qui és la persona que media amb vostès en l'Ajuntament d'Iniciativa a l'hora que a vostè se li concedisca una parcel·la pública? Quan vostès inauguren la residència amb la presència del senyor Cotino i del senyor Rus, no ho fan amb un terç, sinó que ho fan ja amb 78 places de vora 130 que aproximadament té el seu centre. I en les converses gravades del senyor Benavent i Rus s'afirma que anaven a demanar 20. Concretament se diu, agarramos 20 i a jugar, a lo que Benavent contesta. Vale, jo se lo digo. I la resta de la conversa, vostè ja la coneixerà de sobre, entre elles aquelles que fan referència a que això, referint-se al model d'accessibilitat i a les persones de residència de tercera edat, és un xollo. Insistisc, aquí li tenia que dir el senyor Benavent que entraven vostès en el model d'accessibilitat social, al president executiu, a Carles Turró, i tampoc li he preguntat si vostè va fer la mordida. Òbviament que no li he preguntat això, ni tan sols li he preguntat de quan va ser, sinó que li he preguntat quan li van demanar i qui. Perquè, vistes les declaracions en les que Rus i Benavent afirmen que el model d'accessibilitat és un xollo, òbviament caldrà aclarir-los i caldrà citar a aquesta comissió a aquestes dues persones. Moltes gràcies. No tengo conocimiento de conversaciones, no tengo conocimiento de grabaciones.